triunfar en una película de Almodóvar. ¡Qué fuerte! Bueno, ahora están preparando una cosita. Que lo estáis pasando bien. Bien. Gracias, Tere, gracias. ¿Y los demás se lo están pasando bien? Qué bien. Bueno, pero yo quería decir que ahora estamos preparando una película con Almodóvar y voy a hacer la prota. ¿Sabes por qué? Por esto. Fuerte. Me ha costado mucho dinero, ¿eh? Oye, ya canalla, nen. Y con el dinero que gane con esta película me voy a operar las cuerdas vocales. Bueno, chavales, como solo tengo una mano, yo voy a tirar este trozo para allá. Necesito a alguien que tire este trozo para allá. Julia. Venga, preparaos, artistas. Juan Bulgui, ¿qué quiere decir eso? A cuando quiera. Bueno, con todos vosotros, el Oscar, la Laia Mingui. Ay, perdón, ¿te gusta o no te gusta que digan así? Y mi hermana, que a cada uno le cae lo que le cae. O sea que digo que tengo a mi hermana aquí actuando. La Carme. La propina. Començo un sec, així, directe, ja l'entendreu. D'un món a l'altre. Anada i tornada. Des d'un món a l'altre. I de l'altre a l'un, i altre cop aquí. En cada retorn, la vida em regala noves perspectives del que he viscut sempre. Una altra mirada del que es manté igual. Noves dimensions de velles premisses. Altres horitzons que van més enllà. Capgirant principis. Renovant paisatges. Donant a la història uns altres colors. Descobrint enigmes de raons injustes que han capgirat vides de pobles sencers. En nom de la glòria de regnes hispànics que buscaven créixer, sotmetent qui fos que els posés obstacles per endur-se l'or i fer-se els grans amos de tot un nou món replet de riqueses, porull d'esplendor, arrasant els pobles, saquejant tresors, doblegant imperis, creant-ne de nous. Vaig marxar d'un món per entrar en un altre, per viure de dins un nou respirar, uns altres propòsits, altres esperances, realitats distintes, el seu caminar. Des de dins puc veure persones que ploren, que riuen, que canten, que estimen igual, amb les seves metes, forjant esperances, amb ganes de créixer, d'anar més enllà. La mateixa essència però amb altres matisos. Massa diferències, molta crueltat. Lluitem per la vida, per viure feliços, però no tots partim del mateix replà. Contemplo la pena, la de passar gana, la de veure infants que no tenen pa. Copso la violència, al carrer i a casa, la mort sense solta, l'instint de matar, i la por tremenda de perdre la vida a mans d'un ombra sense delatar. I he tornat a casa, plena d'experiència, canviada per dintre, amb un nou alè. No és en va la vida, és per mastegar-la, per assaborir-ne tots els condiments. Així podem veure'n els secrets, les fibres, comprendre'n a voltes alguns entrellacs, transformar mirades, compartir tendreses i enriquir-nos l'ànima com a éssers humans, descobrint paisatges interns que fins ara restaven hermètics, sense despertar, i que aquesta albada viscuda a l'exili desvetlla per sempre dins del meu mirar, que ja no vol veure només les idees, sinó que ara gosa veure realitats.